Hola a totes i tots, jo sóc en Marc Alabart, mestre d'infantil i primària, especialitzat en biblioteques escolars i actualment plenament dedicat al món de la mediació lectora, ja sigui amb formació per adults o amb activitats directament amb els infants. M'adreço a vosaltres per convidar-vos a viure una petita gran aventura, amb la lectura de La Liang dins el quadre, una de les obres seleccionades per al proper Premi Atrapallibres, concretament a la categoria de 10 anys, una novel·la que va ser mereixedora l'any 2018 del Premi Folch i Torres i que ens va permetre conèixer una nova veu, la de Núria Franquet i Font. Aquesta edició de la Galera s'acompanya, a més, de les il·lustracions de Nillo Gallardo. Com veieu, tinc el llibre ben marcat. I és que, tot preparant aquest club de lectura, no parava de trobar fils d'on estirar. Ja ho diuen, que els bons llibres són aquells que no s'acaben d'esgotar mai, que sempre que els llegeixes, sempre que hi tornes, descobreixes noves capes de lectura. Jo crec que La Liang és un bon exemple, perquè és aparentment una història molt senzilla, però que és plena de matisos. La Liang es va quedar l'última, tota sola, com sempre, badant davant les pintures de la conquesta de Mallorca. De sobte, li va semblar que alguna cosa s'hi bellugava. No, impossible! Res a les pintures no belluga! Però també li va semblar sentir un murmuri que en venia i li arribava cada vegada més fort. Així comença aquesta història. Aquestes són algunes de les primeres línies de la novel·la. I bé, ara podríem jugar una mica a fer hipòtesis, a veure cap on pot anar la cosa, què pot passar en aquesta història. Però és cert que en aquest cas el títol ja ens avança força informació. La Liang dins el quadre ja ens fa pensar en una segona dimensió, en aquest món pictòric on s'endinsarà la Liang. Serà molt interessant fixar-nos en com funciona la realitat dins una pintura medieval. I veurem també que a dins trobarem tot de referències històriques, geogràfiques, culturals, i valdrà la pena, per tant, parar atenció en tots els petits detalls que enriqueixen tant aquesta obra. Un altre aspecte que de seguida veiem és que la protagonista d'aquesta història serà la Liang. La Liang és un personatge ben interessant, que anirem coneixent al llarg de la novel·la, de qui anirem descobrint diverses coses sobre la seva vida, sobre com se sent, quin creu que és el seu lloc al món. Serà interessant, per tant, fixar-nos en petits indicis que ens van explicant coses sobre el personatge. I és clar, en literatura no només és important el què, sinó també el com. I en aquest cas val molt la pena parar esment en com Núria Franquet utilitza el llenguatge, en com el posa al servei de l'expressivitat, tant per explicar-nos escenes d'allò més divertides com per emocionar-nos en alguns casos. Per tant, us convido que si trobeu paraules, frases, passatges que us agradin especialment, els podeu marcar i així després els podrem compartir. I bé, no us vull entretenir més, que vull deixar ja que aneu a llegir. I bé, espero que gaudiu d'aquesta història, que ja veureu que té regust d'aigua salada i olor de fusta de sàndal. Moltes gràcies i ens veiem ben aviat.